Com a vila rústica que era, la propietat estava envoltada de terres fèrtils i tenia boscos a prop. A la façana del darrere, encarada al nord, podem veure alguns elements pràctics i de molta importància relacionats amb l'explotació agrària i el dia a dia de la vila. És el cas d'una canalització d'aigua que servia per al consum de boca, la neteja, el rec i l'abastiment dels banys. També hi veiem una sortida que, des de la cuina, manava molt possiblement a un hort amb les verdures i els condiments d'ús més quotidià. I encara, a l'extrem oest, trobem una zona de magatzems.